Bon dia a tots i a totes. Avui tenim el plaer d'entrevistar a Enric Martínez Català, Bon dia. Un artista valencià d'Alfara del Patriarca, reconegut per la seva trajectòria en el món de la pintura, encara que també és llicenciat en Filologia per la Universitat Politècnica de València i ha completat la seva formació artística en diversos països d'Europa i als Estats Units, estudiant diferents tècniques com el dibuix, la calcografia, la pintura i l'oli. La seva obra forma part de col·leccions particulars, estan arreu de tot el món i ens contaràs on són els llocs ara després. En els seus quadres destaquen dos elements molt importants, la pintura i la música, que es combinen per a crear composicions plenes de moviment, de color i emoció. Per a ell, l'emoció és essencial en el procés creatiu, ja que considera que sense emoció no hi ha art. A continuació tindrem l'oportunitat de conèixer millor la seva experiència, la seva inspiració i la seva manera de treballar a través d'aquesta conversa. Moltes gràcies, Mari Carmen. Comencem ja a les preguntes. Bueno, pues ja saps, Enric, que estem encantats que un artista com tu, en la teva categoria, estigui així per a poder-nos parlar i contar un poc què ha sigut la teva trajectòria. Sé que molta gent te coneix de vista, no ha aprofundit massa en el teu treball, a lo millor, si fora d'ací, que és el que passa sempre quan som d'un poble, com Alfara. I la primera pregunta és una pregunta que és: quan comences a traduir el pensament en imatge? En quin moment de la teva existència comences a traduir el pensament en imatge? Bé, suposo que la resposta també és la clàssica. Des de sempre em va agradar dibuixar, tot i que no vaig pensar mai seriosament en dedicar-me a la pintura. Però el que és cert és que recorde que tots els llibres que estudiava al batxiller i tot allò, de matemàtiques, d'història, estaven plens de dibuixos, m'entretenia en tot allò. En l'assignatura de dibuix i tot allò anava molt bé, però vaig decidir estudiar altres coses primer que la pintura, i ja en un moment determinat, ja tenia vora 40 anys, vaig decidir matricular-me a la Facultat de Belles Arts. Aleshores, com que disposava de temps en les vacances com a professor de 2 mesos, durant molts anys em vaig matricular a cursos d'estiu d'universitats estrangeres. El meu somni era arribar a Cambridge i a Oxford, ho vaig fer, i encara que eren cursos d'estiu, i també vaig estudiar a Itàlia, a Urbino, vaig estudiar als Estats Units, especialment a Denver, Colorado, i a la Universitat de San Francisco. Altres llocs també, però vaig dir, sí, ha replegat informació de fora. A banda que tot allò ens servia també per a visitar museus i aprendre directament dels grans mestres. I després, el de traduir i tot allò no és que a partir d'una idea més o menys predeterminada, saps el que vas a fer i ho faig. Hi ha hagut vegades que sí que ha sigut així, en l'època pop, i hi ha altres vegades ja que ha sigut tot el contrari. És posar-se davant d'un paper blanc, o millor encara, tacat i brut, i treure partit de tot allò sense saber on vas. És com avançar per un bosc, trobant la senda que et porta a algun lloc, i sí, vas anant, vas fent, t'entretens, i arriba un moment que dius, bé, fins ja hem arribat. I ja està. No és cap procés de buscar l'inspiració, d'esperar que arribi i de tot allò. La inspiració està ahí sempre davant tu, davant del paper, davant del que vas a fer, és quan comença tot. No podem deixar mai de mirar. Sí, però tu, per exemple, sí que suposa, com a poetessa, sí que tens una idea de què serà tot allò. Jo moltes vegades no. És una taca que et porta a una altra, i una vegada has arribat allà, te'n vas allà, i quan arriba un moment que penses que la cosa està bé, doncs, en el meu cas, ho deixo i ja està. Bueno, ja veiem que també domines moltíssims idiomes i això també és una gran sort per a poder-te relacionar, per a poder veure coses. Jo tenia una segona pregunta per a que la gent també te coneguera més. Després de viatjar,
I has estudiat, ja sé que hauràs estudiat a grans mestres de la pintura, suposem que en un primer moment hi hagués a nivell internacional o nacional varen haver alguns pintors que realment a tu te varen colpir. Nos agradaria saber quin va ser els teus referents i també amb qui te sents més identificat. En un primer lloc, aquests referents... Bé, jo tinc la sort que sóc un ton terreny a l'hora que m'agraden les coses, perquè en pintura m'agraden tots. Com jo vaig veure tot allò en els anys 60 i tal, òbviament els clàssics era el que més tenia a l'abast, però després, d'una manera, diguem-ne que sense buscar-ho, doncs caigueren en les meves mans llibres d'Andy Warhol, del pop americà. Vaig estudiar al seminari vestint com a professor Alfons Roig, i que és algo que dirien també molts pintors. Em va obrir els ulls a la pintura moderna. I després vaig tindre la sort de poder treballar amb Manolo Valdés al seu estudi i aleshores vaig descobrir el pop en la seva salsa. Materials nous, l'acrílic i tintes fora de lo comú i normal. I com a font d'inspiració, doncs, la meva inspiració suposa que és com el solatge. Sempre he dit jo que ho sap el que queda després d'oblidar tot el que ha estudiat. I aleshores m'ix de manera natural acostar-me sobretot a Miró, Kandinsky, les avantguardes del principi del segle del segle XX, i després tot el que ha vingut darrere, sí. Una altra pregunta que també creiem que també, perquè la gent crec que en aquest moment també li interessa saber, sabem tots que és molt habitual que molts artistes comencen o s'inicien en un determinat estil o un determinat llenguatge artístic i es mantenguen en aquest llenguatge. I realment es resulta molt complicat passar d'un llenguatge o una forma que tu tens, que de fet en qualsevol moment en la pintura, igual que en la poesia o en l'escriptura, sempre n'hi ha una essència del personatge, de la persona que està dient, sempre n'hi ha una essència. Per tant, hi ha gent que aquest canvi se sent com si te llevares algo de roba, te sents com sols, però el teu cas no és això. Jo parlaria de que tu eres un creador multidisciplinari, alguns parlarien de policifacètic, perquè realment abarques moltes coses. Jo que conec la teva obra, que l'he vist, he vist que has treballat l'art pop, figures abstractes, retrats, ventalls, ceràmica, has anat canviant, aquarel·les. Podríem parlar molt de tots els canvis que al llarg de la teva trajectòria es veiem que hi ha hagut en la teva forma d'expressar-te. A mi m'agradaria destacar de les diferents etapes o els projectes que has començat a iniciar, que ens explicares com ha sigut aquesta evolució en aquests projectes, com has arribat a aquesta evolució tan prolífera moltes vegades i també tan variant, vull dir, com vas donar aquest canvi de dir, estic en un estil pop, per exemple, o m'agrada, i de sobte comença a veure unes altres coses i comences a canviar. Bé, jo he tingut la sort que no m'he professionalitzat en la pintura, per tant, no he tingut per què seguir un camí en concret. Recorde que la primera exposició meva que vaig fer en Bali 30, l'any 79-80, doncs va agradar molt al director de la galeria i quan vaig tornar temps després a ensenyar-li les coses que estava fent, no tenia res que veure amb el que havia fet i aleshores em va dir, està molt bé, però trata d'aclarir-te en un lloc. Bé, la meva resposta espontània va ser, doncs no, si jo vull pegar per on siga, ho faré. I, efectivament, en tot això de multidisciplinari, senzillament és curiositat. He combinat la pintura amb la meva vida professional i una altra afició que m'agrada molt és llegir, tema a la biblioteca, i reconec que durant molt de temps he agafat un llibre, després la curiositat m'ha portat un altre, m'ha donat compte, han passat, com ara mateix, 3 mesos sense agafar un pincell i per tant, quan torno a agafar el pincell, doncs el vaixell ja va perdut per un altre lloc.
Hi ha un pintor, un poeta francès que diu «Je chante pour passer le temps, petit qu'il nous reste de vivre», etc., que traduït i adaptat diria que jo pinte per passar el temps que em queda per viure i, efectivament, per passar el temps. El tòpic de per amor a l'art, sí, no necessito vendre, no necessito... Soc molt mal venedor, no es posa de manera normal i corrent i, per tant, em permet el luxe per a mi de fer el que vulgui, on vulgui, i si durant una època va ser figuratiu, va ser molt de pop, o retrats imaginaris, i altres vegades ja ha sigut, últimament, ja més decantat per una pintura més lírica, abstracta, i és el que vaig barrejant. Eres molt afortunat. Perdó? Eres molt afortunat perquè pots... En aquest aspecte sí, no depenc d'una galeria, no depenc dels concursos, de guanyar res, no depenc de... En contra, què passa? Que amuntones. Ma casa està plena d'això, d'obres fetes, espero que alguna vegada s'aprofiten, però sí, en això sí que tinc la llibertat de fer el que vulgui sense estar pendent que li va agradar a este o l'altre busca el que siga, sí. Això també per a la llibertat. Sí, absolutament. Jo no estic tan d'acord en el comentari que s'has fet d'aquest francès, en el comentari de que per passar el temps. Jo crec que la creació va fora de passar el temps, que és la gran sort de que eixim fora de nosaltres mateixa i el temps no pareix que existisca. És com si fossin capaços de trasversar la barrera del temps. Moltes vegades en una creació ho està tan posat en aquesta creació que passa, que mires l'hores i després dius, han passat 2 hores, han passat 3 hores i eres inconscient d'aquest temps. Això sí. Aleshores, això és el gran, jo crec que per a mi és el màxim de la creació, el millor, que passen les hores i tu no saps, per a tu és un minut i potser han passat 10 hores. Per tant, no és aquesta sensació de deixar que passi el temps. A veure, no és un passar el temps de l'avorriment, de l'astènia o de no saber què fer i tot. No és això. És per passar el temps com t'agrada. Jo moltes vegades poso a pintar a les 4 de la vesprada i a les 10 de la nit he de parar perquè ja és hora, ja està bé, i no me n'ha donat de res. I a gaudir tot el temps al 100%, al màxim, sí. És passar el temps, però com cal, Per això volia fer aquesta matisació, perquè és una sort ser creador. Bueno, tinc més preguntes, però una de les preguntes, has fet diverses exposicions de molt de renom, i a mi m'agradaria saber quina ha estat la teva experiència en les exposicions i també seguiríem dels projectes que has dut a terme, quins t'han resultat molt satisfactoris i quins altres consideres que han sigut més complicats, t'han resultat difícil de fer. Si vols anem pregunta a pregunta. Primera, quina ha sigut la teva experiència? Com a exposicions, la veritat és que poques. I en sales, a veure, les primeres van ser en Valí 30, que seguia molt bé, altres galeries desgraciadament desaparegudes, com Cànem de Castelló o la Torre de Torrent i tot allò. Fa molts anys hi havia més vida de galeries a València que actualment. Ara reconec una cosa, jo ja tinc una edat i si anara a una galeria em demanarien un currículum, on has exposat, qui et coneix, quina premsa parla de tu i totes les històries. Reconec que tot això cal fer-ho, perquè un galerista tampoc no ven quadres com si venera teles per a una jaqueta, no? Sí, i aleshores, clar, això ja no és cap condicionant per a mi. I després sobre centrar-me, com has dit, tot allò de l'aspiració, ja ho he dit al revés. No, deixa fluir, deixa anar. Soc un poc com els rius aquells que apareixen i desapareixen. D'una temporada vaig pintant, arriba un moment que el riu es posa per baix, després torna a eixir i coses així. I aleshores en alguna cosa tu t'has vist que ahir frenaries o sempre veus que tens la possibilitat de continuar? Te veus en algun moment que en algun moment... No soc gens complicat. És a dir, que soc espontani en aquest aspecte.
deixi fluir el que dirien l'aspiració o com siga, treballa molt a gust, la veritat és que m'ho passa molt, molt bé, tinc la sort de tindre un parell d'estudis ben il·luminats, molt tranquils, i, en fi, senzillament, torna a insistir, encara que no t'agrada. Pinta per passar el temps. No m'agrada, no, que no pensi igual. No, és broma, entén bé dona, que vol dir que sí, que ara que ho dius, doncs, vaies de veres, per passar el temps a gust. A veure, hi ha gent que es passa el temps dalt d'una bicicleta, o al gimnàs, o tenen altres aficions a les quals dediquen molt de temps, i jo la meva és aquesta. I aleshores, igual que hi ha gent que no passa setmana, que no se fa a 250 quilòmetres, doncs jo faig una altra història. El riu no s'asseca, no? No, al contrari. És que n'hi ha gent, per exemple, que escriu, sobretot poesia, no és el meu cas, i que quan t'acaba és sofrir, vull dir, és que com és un sofriment mentre està cara al treball de creació, cosa que a mi no m'ha passat i suposo que altres artistes, a lo millor volen treure allò que volen treure o allò que estan fent, sí que tenen aquest sentiment de sofriment. A mi no m'ha passat, jo realment he acabat quan he pensat que tenia que acabar i no he tingut aquest sentiment de dolor, no l'he tingut. Sí, exacte, i ho entenc. Hi ha gent que escrivint o fent música o pintant, el que siga, no es troba satisfet amb on ha arribat, insistix, ha d'arribar un poeta, ha de tindre un cert nombre de poemes per a publicar un llibre i tot allò. Com en el meu cas, jo no he de fer una exposició en 30 quadres de tal mesura per a portar-los per ací per allà. Ningú m'obliga a res, jo vaig fent i guardant i canviant d'estil i canviant de tècnica i si m'ho passa bé, continua i sempre m'ho passa bé i ja t'he dit que hi ha temporades que preferís llegir, viatge molt també, per tant, preparo els viatges per a poder gaudir de tot el que veuré després i no, patir no. Patir no està fet per a mi, afortunadament. Reconec que no presumís de res, però vaja, que no... Si em suposara un patiment, possiblement ho deixaria. Continuant en les converses, en les teves creacions, el sentir a través del color són sentiments, tu expresses sempre sentiments. Jo també crec que n'hi ha molta... Tu eres una persona con molta sensibilitat, perquè mirant com treballes el color sempre penso en la sensibilitat teua. Pues bueno, jo te volia preguntar, a través de la síntesi i de les formes que deixes a l'espectador, que s'aprope, que siga ell el que realment, quan veu un quadre teu, obri a la seva imaginació i imagina moltes coses, perquè aquest xoc entre algo de simbòlic, algo d'abstracte, però al mateix temps també dona que en alguns dels teus quadres, en alguna dels teus projectes de quadres que has fet, com és el de tot el que fa partitures musicals, jo he vist que realment dona molt d'equilibri a la persona quan està mirant el quadre, dona aquest equilibri, aquesta sensació de tranquil·litat, i jo el que te pregunto és què té a veure la música en la teva obra. Des de sempre intuïa, per a mi, que sí que tenia que veure tot allò, perquè una partitura és també, està claríssim, que són una senda on hi ha que posar les notes, has de saber per on vas, per acabar tot allò, i intuïa que, així com en la música hi ha silencis, i notes llargues, i notes curtes, i notes agudes, i notes més baixes, doncs amb el color tot allò funcionava així. Per a sorpresa meua, i això ja fa molts anys, vaig descobrir els llibres de Paul Klee i el de Kandinsky, que d'alguna manera explicaven que allò era bàsic. Ara mateix estic llegint una novel·la de Thomas Bernhard en el que afirma que això, que el pintor ha de mirar la música i el músic ha de mirar el pintor perquè, suposo que explica, ve a dir això, no? Perquè el llenguatge, diguem-ne, el que veu un espectador o una persona que sent un concert és diferent, però jo pinto precisament així. De fet, tinc tota una sèrie de quadres sobre partitures. M'encanta la música, moltíssim, sent molta música, mentre pinto tinc la sort de combinar dues activitats fantàstiques i aleshores, malauradament, no sé de solfa.
I per a mi les partitures són com fórmules químiques o matemàtiques indesxifrables, però m'encanten els puntells, els cuquets, les ratlles llargues, les curtes, que pugen, que baixen i tot allò. Això és pintura. I aleshores, sí, he tractat de portar a la pintura algunes partitures. Alguns músics, també és cert això, han arribat a veure les partitures i han dit trataré de fer alguna cosa a partir d'això perquè les meves partitures han inspirat a algun músic a fer alguna composició. Mira per on. La música és que sempre dona aquesta sensació de repòs, aunque realment el músic hi ha moments que viu el dolor, viu la... Saps, un músic que viu la música també expressa alegria, expressa... Però a mi sempre em feia l'efecte d'escoltar música i era com reposar l'esperit, saps? Però després quan estàs mirant una actuació d'un músic, saps que es fica dins, que està vivint tots els sentiments que te pugues imaginar i em pareix molt interessant. Hi ha gent que és més passional que altra, jo no ho soc gaire, i aleshores sí que entenc que ha de posar en pintura, molta energia en les pinzellades, en la pasta i tot allò, molt bé. I un músic ha de fer un tutti que emocione tota la gent i que siga dramàtic o melodramàtic i tot allò. Però, per altra banda, hi ha composicions musicals que s'assemblen més al que jo faria. Per exemple, el piano de Bach, la clau ben temperada, o música el mateix Mahler, les músiques tranquil·les i tot allò, doncs sí, que deixen fluir, que deixen anar. Sí que reconec que Mahler patia molt a l'hora de compondre, però torno a repetir que això de patir no va amb mi. Bueno, ens queden ja dues preguntes per a fer-te, i una és que la pintura, l'art és un refugi per al teu ser, una font d'equilibri i plaer visual, i volia preguntar-te què és per a tu l'art i què significa. Ens quedaria ahí saber què significa per a tu. Doncs moltes vegades, a veure, fer un quadre i explicar el quadre si l'has d'explicar malament, perquè vol dir que se queda la gent un poc per fora. Però reconec també que si dones certes pistes i de vegades jo, tratant d'explicar les meves coses, em descobrisc a mi mateix, doncs sí que li trobo una inspiració. Últimament he trobat una cosa molt curiosa i és preguntar a la intel·ligència artificial. Jo faig un quadre que em deixa anar, faig el que siga, i després pregunta a la intel·ligència artificial com si fos un crític d'art. No considera res més. Pot haver crític d'art amb molta preparació i considera que la intel·ligència artificial està ben preparada. Li pregunta l'opinió i, per la sorpresa per a mi, em descobreix a mi el que he pintat. I aleshores m'explica a mi, segons les explicacions que dona, que tot allò, dius, ostres, doncs és de veres. Això, sense dir que era d'intel·ligència artificial, ho he ensenyat a amics. He dit, mira, que el quadre que he pintat i algú m'ha dit això. Què et sembla? Dic, molt bé, sí senyor. Penses que diu alguna cosa que no està ahí? No, no. Diries tu que reflecteix bé el que me diuen que sí. I quan explica que allò és la intel·ligència artificial, doncs, per a sorpresa de tothom, doncs, i sí, i funciona, mira. Jo ja veig que, aunque sempre vols que algú diga alguna cosa, jo t'havies preguntat si l'art cal explicar-lo i també si cal ficar, que ja saps que és molt habitual, posar un títol a cada quadre. Però jo aniria més enllà perquè jo crec que el que es dediquem a escriure, a pintar, volem que siga l'altre el que acabe les coses. Jo en la pintura, quan te mira tu, pensa que tu millor vols dir-me, no sé, voldràs dir unes coses concretes, però jo sempre m'agrada ser, com a espectador, el que realment són coses que tu acabes, que tu te duen a altres llocs, que te donen una altra forma. Jo crec que estaries en aquesta línia. Doncs d'espectador n'hi ha de molts nivells. Una persona que, parlant de pintura, va a un museu i va passant per davant dels quadres, mira amunt i avall i tot allò, i se'n passa un altre i tot allò, i no fa més explicacions, que tot allò és una manera d'aproximar-se el mateix que el que sent música sense saber de solfa.
doncs a mi que estiga en fa major o que estiga en mi re menor no em diu res. Que si m'expliquen un acord i tot allò, vale, però jo no ho veig ni ho endivine. I aleshores reconec que jo no gaudiré tant de la música que si sabera de solfa. I en pintura és el mateix. Una primera exposició per a l'espectador és que es posi davant del quadre, que li diga alguna cosa i que pugui gaudir tant com siga possible. Els quadres, en definitiva, els acaben els espectadors, perquè moltes vegades a mi m'han fet comentaris, Xenca, sí, perquè això sembla no sé què, així que, puta mare, tal, i intuïsses que el quadre l'està acabant ell. Però és que això passa en tot. Això passa en una novel·la, passa en un poema i passa en la música. Vas a un concert al Palau de la Música o on siga i si feres una enquesta després del concert, les impressions serien de 150 espectadors, 300 explicacions. Vull dir que es queda obert i tot allò. Sí que hi ha els tècnics i tot allò que afinen més i que concreten les coses molt més, doncs donaran una explicació potser molt més acurada i amb una base intel·lectual molt més forta, però en definitiva, mira, un exemple molt tonto. Jo no sé cuinar, però si un plat està bo o no està bo. I m'he igual les hores que ha estat al foc i com has pelat les cibes i que l'has afegit perquè fas a gustet. Doncs és el mateix. El que és important és que agafes el plat, te ho menges i digues que bo. I ja està. Bé, sí, sobre el títol. Doncs mira, jo vaig a museus i moltes vegades a l'hora d'explicar les pintures el primer que busquem és el títol. Si és una pintura clàssica, perquè pot ser un referent bíblic o pot ser un referent de la mitologia grega i tot allò. Clar, si no coneixes uns certs passatges de la Bíblia o no coneixes un poc de mitologia o altres històries o fets històrics i tot allò, doncs pot veure d'un quadre ple de cavalls i de gent per terra que no t'expliques de què va. Però clar, si al final acabes identificant els grecs contra els troians o una cosa d'aquelles, doncs, o l'Anunciació de la Mare de Déu, doncs una cosa curiosa, una vegada vaig estar amb un musulmà a la ciutat de Friburg, era un turc, un doctor, una eminència en qüestions d'informàtica i tot allò, però era musulmà i el coneixement que tenia de l'Europa oriental, nostra, doncs no eren aquelles. Va entrar a una església i va quedar al·lucinat de veure una figura enorme amb un xiquet al coll i explica allí que aquell era Sant Cristòfor i perquè Sant Cristòfor estava en una església quan era el patró dels comerciants que anaven amunt i avall i havien de creuar rius i havien de salvar certes coses, o perquè una Mare de Déu tenia 7 punyals en el cap, o un altre tenia... Totes aquelles coses que ho veia gore, diria mare, per a un senyor que no té aquesta base, doncs sí que cal explicar els quadres. Si li explicava certes històries i es deixava anar, doncs ho entenia d'una altra manera, òbviament, ho entenia més i ho podia apreciar millor, si no, la primera impressió, allò era un espant. I aleshores el títol, sí, moltes vegades te descobrís de què va, és com si escriviries un llibre i no li posaries un títol. I has d'acabar el llibre per a saber de què va i al final, sí. I en la pintura abstracta ja és més aleatori perquè li pots dir soleil couchant, és a dir, posta de sol, i bé, i un veu una posta de sol i un altre pot veure una vaca pastant o pasturant, bé. És que com tot. Jo sí, en això som molt amics, de vegades sí, de vegades no. Jo ja crec que acabem agraint el que hagis estat amb nosaltres, però sí que vull destacar que el color que tu poses, que són sentiments, però aquest color tant que és la teua identitat. Quan jo veig un quadre, el que més me fa a mi és la posta teua de color. I aquesta forma que tens en diferents tonalitats de tindre tanta llum. És un color sempre amb molta llum. Això em pareix a mi el que realment t'identifica, la gran llum que poses en el color.
Hi ha certes coses que diria que són, després de molt de temps, tot això acaba fent com descobrint els teus trets particulars. És a dir, tu vas parlant i la teua veu és diferent d'una altra i tu no t'ho proposes. Doncs vas pintant i vas fent colors i els teus colors són els teus i no són els d'un altre. Però això ja forma part de la manera de fer i el pòsit que queda de tot el que has anat fent. Mos se queda curt l'entrevista perquè realment la teva obra és tan immensa que estaríem hores parlant de moltes de les teues pintures, però així jo crec que ja hem arribat perquè tenim un temps limitat. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres. Encantadíssimes i espero que vagi tot molt bé i continues ahí en aquesta línia. Esperem que sí. Gràcies. Gràcies.